M'agrada molt el casal perquè fan coses divertides. Aquest any s'han apuntat 340 famílies, ens movem una mica amb les xifres de l'any passat. Continuem realitzant una labor educativa igualment durant l'estiu. Amb grups bombolla més grans però encara condicionats per la prevenció del Covid. Així han tornat aquesta setmana els casals d'estiu a diversos pobles de la Garrotxa. Benvinguts a les notícies. L'estiu és sinònim de casal per moltes famílies. Concretament, unes 340 han inscrit els seus fills als casals del Consell Comarcal de la Garrotxa, que es fan en 7 pobles de la comarca. Avui veurem com han anat aquests primers dies, però aquest divendres també ens deixa altres titulars. La Vall d'en Bas fa un pas més per intentar solucionar el problema de la falta d'habitatge al seu municipi. Can Trona acollirà demà una jornada sobre normatives, serveis existents a la comarca i experiències. Una informació dirigida als propietaris. Els burros tornaran a passejar pel camp de futbol quadriculat del Club Escola de Futbol Bos de Tosca. Aquest dissabte torna la festa i les preses ha pogut organitzar pràcticament tots els actes que es feien abans, exceptuant el gran dinar popular. El Club Hoquei Olot va rebre ahir al vespre a l'Ajuntament un sentit homenatge, no només per al primer equip, que ha arribat fins a la segona divisió estatal, sinó per l'equip infantil, sotscampió d'Espanya enguany. Com els dèiem, primera setmana de casals a la Garrotxa, marcats encara per la situació sanitària. Enguany el Procicat autoritza fer grups més grans, però la mascareta i les mesures de prevenció encara estan presents en l'educació en el lleure. Més de 300 famílies han inscrit els seus fills als casals mancomunats del Consell Comarcal, que es fan en 7 pobles de la Garrotxa. Ja fa molts anys que vinc i em feia molta il·lusió venir perquè fem moltes activitats molt xules. El que m'agrada més és anar a la piscina, fer jocs d'aigua, com fem, i també estar amb els meus amics aquí, que han trobat amb alguns. Com la Maria i l'Oriana, molts nens i nenes de la Garrotxa han canviat aquesta setmana les aules de l'escola pel casal d'estiu. Manualitats, piscina, jocs i, en definitiva, un ambient diferent per compartir aquests dos mesos amb altres companys. Tortellà és un dels 7 pobles garrotxins on aquesta activitat és mancomunada, amb la coordinació del Servei de Joventut del Consell Comarcal. Els pobles petits, no aquests serveis, sinó molts altres, compartir i ajuntar-nos i que ho coordini doncs, el Consell Comarcal és la solució, no? Perquè individualment ens costaria molt més i en alguns casos potser seria inviable. Un estiu més, l'educació en el lleure torna a estar condicionada per la situació sanitària. Les normatives són una mica més laxes que l'any passat, però les mascaretes encara estan ben presents en el dia a dia dels casals. Des del Procicat han augmentat aquesta xifra i els grups bombolla poden ser de 24 participants, tot i que la recomanació són entre 10 i 14, però bé, ens movem en aquests números. Sí que és veritat que és molt important i som molt rigorosos en aquest aspecte, sobretot en entrades i sortides, perquè es puguin complir totes les mesures d'higiene i seguretat, no? Per exemple, a cada grup de monitors hi ha un monitor que és responsable d'higiene i seguretat, de que es puguin mantenir les distàncies, de que tothom porti la mascareta en espais interiors. Les activitats van encarades molt a poder-se combinar en la situació del context de pandèmia, amb totes les restriccions que hi ha, i tot i així podem combinar les activitats i fer-les igualment. I sí, és el que deia, que ja són dos estius i ja tots tenim una mica més d'experiència de com treballar davant d'aquesta situació. Avui els nens i nenes de Tortellà han fet una caixa de les emocions. És una de les propostes del Centre d'Interès d'enguany, que convida els infants a reprogramar l'estiu amb l'ajuda d'un personatge simpàtic. És un robot que s'ha desprogramat i doncs, aquesta setmana treballem el cor, la setmana següent treballarem el cervell i és aprofitar aquests espais per treballar diferents temes. En aquesta setmana, per exemple, hem treballat les emocions. Prop de 340 nens i joves d'entre 3 i 13 anys compartiran aventures als casals mancomunats del Consell Comarcal de la Garrotxa. Una de les novetats d'aquest estiu és un casal jove itinerant per alumnes de 6è i 1er d'ESO, que es fa entre Sant Jaume de Llierca, Castellfollit de la Roca i Sant Joan les Fonts. Després de l'estudi sobre habitatges buits que va realitzar la Vall d'en Bas fa només uns mesos, aquest cap de setmana el consistori torna a fer un pas més. Can Trona acollirà demà dissabte una jornada sobre normatives, serveis existents a la comarca i experiències, dirigides sobretot als propietaris d'aquests habitatges.
A hores d'ara, el municipi de la Vall d'en Bas té aproximadament 140 habitatges buits repartits entre tots els pobles i nuclis que l'integren. Així ho va manifestar un estudi fet fa uns mesos que responia a la demanda de molts joves que busquen residència a la Vall d'en Bas per poder emancipar-se, així com joves parelles amb fills que es volien establir al municipi. Per un costat, els joves no tenen massa accés a l'habitatge, primer perquè n'hi ha pocs i després perquè són cars, i per l'altre n'hi ha molts de buits. Llavors, bueno, hem de veure com ho fem per casar això. Vam fer una mica d'estudi sobre els habitatges buits de la vall, però vam detectar també amb les entrevistes que vam fer amb els diferents propietaris que hi havia, consideràvem, una mica de falta d'informació sobre el que podien fer sobre el seu habitatge. És per tot plegat, aquest dissabte, l'Ajuntament de la Vall d'en Bas organitza a Can Trona una jornada per a mobilitzar tot aquest habitatge buit que hi ha al municipi. Durant la jornada, que començarà a les 9 del matí, es farà un repàs del marc legal i els diferents mètodes de compra, venda i lloguer d'habitatge amb persones que explicaran els seus casos pràctics. La idea de nosaltres és dir-ne que si els propietaris i possibles llogaters o compradors es posen d'acord i nosaltres facilitar això. Aquesta és una mica la idea nostra, mobilitzar. Mobilitzar vol dir això, fer alguna cosa, intentar que l'habitatge torni a servir pel que va ser construït, que és per viure-hi la gent. Per poder assistir-hi cal fer una inscripció prèvia enviant un correu a cantrona@vallbas.cat o bé omplint un formulari que trobaran al web que veuen en pantalla. Què volem fer i què volem ser? Aquests eren els eixos de la conferència que el diputat Joan Canadell va impartir ahir a la sala El Torín d'Olot. L'expresident de la Cambra de Comerç de Barcelona va centrar la xerrada en intentar definir quin hauria de ser el full de ruta cap a la independència de Catalunya a partir d'ara. Enmig de la negociació per la taula de diàleg i amb el rerefons de les declaracions del president del govern espanyol, Pedro Sánchez, Joan Canadell va recordar que el seu partit ja havia avisat que amb l'Estat no es podria arribar a un acord pactat. Va reivindicar el mandat de l'1 d'octubre i va recordar que el període estipulat de 2 anys per la negociació no és acceptable per part del seu grup polític si la situació segueix igual d'estancada. Aviam, nosaltres, evidentment, pressionarem, però evidentment hem d'entendre que ara som una coalició de govern i tampoc podem carregar-nos el govern amb unes declaracions del Sánchez, no? Per tant, bueno, s'ha anunciat que la tercera setmana de setembre hi haurà una taula de diàleg i de negociació. Bueno, segurament haurem d'esperar a fer aquesta taula de diàleg i veurem si tot això segueix traduint en aquesta posició enrocada o si entremig passen coses que fan canviar o no. Jo no tinc esperances, Junts no té esperances, però és veritat que tampoc a la vida tampoc no pots començar una etapa i tancar-la al cap d'una setmana, perquè és que portem un mes amb acord de govern, per tant tampoc té sentit tancar-la ja, però el que sí que diem és que no caldrà esperar gaire més, no caldrà esperar 2 anys i probablement ni un any i mig i probablement estarà a prop d'un any o menys d'un any, perquè és que no s'aguanta per lloc. Acabem avui el nostre tour turístic per les diferents agències de viatges d'Olot. Ho fem a Viatges Vinyoles, on ofereixen una tipologia de viatges molt diferent, en grup, amb temàtiques concretes i amb la cultura, la natura i l'especialització com a protagonistes. Aquest estiu s'ha d'aprofitar el màxim possible dins les limitacions que malauradament ens imposa la pandèmia. Les agències de viatges estan rebent ofertes úniques en formats concrets, com ens expliquen a Viatges Vinyoles. Amb moltes ofertes d'última hora, tenim ofertes a Viatges Vinyoles exclusives amb creuers que realment els està costant emplenar i ens estan fent preus com no havíem tingut mai. Els que estiguin vacunats, els que se sentin ja amb ganes de poder començar a viatjar. Els viatges en grup són una altra de les especialitats d'aquesta agència olotina, que té ganes de reprendre l'activitat com abans millor. Uns viatges especials i especialitzats, pensats per a totes les edats i per diferents inquietuds. Els nostres viatges en grup amb sortides des d'Olot són un referent. Tindrem viatges aquesta tardor de mitja distància i també tindrem viatges a Jerusalem, a Turquia, escapades com per exemple farem viatges a l'Expo de Dubai, tindrem viatges a Irlanda. També estem proposant viatges especialitzats. Per exemple, estem fent el mes de setembre un viatge a Islàndia per anar a veure les aurores boreals, un viatge fotogràfic, acompanyat per en Joan Casado, que és un fotògraf reconegut per la NASA, que publica fotografies per la NASA. El mes d'octubre també estarem fent un viatge cultural
a Egipte, acompanyats amb una associació que és Antiguitas, dins aquest marc de viatges especialistes, per als qui realment doncs, vulguin conèixer el país. Aquest cap de setmana les preses celebrarà la tradicional festa del Bosc de Tosca i Sant Miquel del Corb, que torna pràcticament a la normalitat, tot i haver d'aplicar totes les mesures Covid. Tornar a reactivar doncs, totes les activitats que durant aquests anys doncs, havíem pogut gaudir i celebrar doncs, amb tots els veïns. Torna la festa de Bosc de Tosca i Sant Miquel del Corb i torna amb molta força, tot i les limitacions per la pandèmia. Dissabte a 4:45 es celebrarà el tradicional cagaburro, que torna 2 anys després, acompanyat d'una pista lliscant i de festa de l'escuma, amb un burro mecànic i amb música d'ambient. A la nit, al local social, es farà el sopar popular a càrrec de la tieta Rosa, adaptat a les mesures, acompanyats del lliurament de premis del concurs de rams, que es durà a terme des de les 10 del matí. S'acabarà la jornada amb ball i concert, i el diumenge, les sardanes del matí precediran a la missa de Sant Miquel del Corb, que tancarà les celebracions. D'entrada, la programació d'enguany sorprèn per la varietat i la normalitat amb la que es durà a terme, en una època on l'organització de qualsevol esdeveniment és d'una complexitat molt gran. Sí, tenim la sort de que a Bosc de Tosca l'espai és molt gran i com que es fa tot a l'aire lliure, doncs, totes les mesures que ens marquen doncs, des del Procicat doncs, les podem complir. És un espai molt gran, sí que no farem aquest any doncs, el dinar popular, que fèiem un dinar popular doncs, d'unes 500 persones, i es farà ben bé el que és el joc del cagaburro doncs, a la tarda a 4:45, i hi haurà també animació, la festa de l'espuma, hi haurà algun inflable, doncs, perquè els nens i nenes doncs, puguin disfrutar d'aquesta activitat, però sempre doncs, prenguent les màximes mesures possibles i complint doncs, el que és totes les mesures que ens marca doncs, de la Procicat. Seguim amb una notícia positiva per la cultura popular. L'agrupació sardanista Olot comença aquest dissabte les activitats estiuenques de la Gresca al Firal, on esperen poder tornar a ballar seguint amb les normatives vigents. Com ja era tradició abans de la pandèmia, els dissabtes de juliol i agost han programat concerts de cobla i els diumenges les cançons de sempre, a càrrec de diferents grups de versions. L'any passat no vam poder fer res, cap activitat, només vam poder fer l'aplec reformulat aquell famós que vam fer a la plaça de Toros i prou. I aquest any sí, aquest any hem començat amb la ballada de Rams, amb l'audició de Rams, amb l'audició de Sant Jordi, que la vam fer el diumenge, i ara ja toca començar la Gresca al Firal. Aquest cap de setmana, primer, el dissabte, dia 3, tenim els Rossinyolets, una cobla jove, amb ganes, amb esperit, i el diumenge tenim els Somnis, amb la cançó de sempre. Deixem la cultura popular i parlem ara d'infraestructures. El proper dilluns i fins al dimecres 7 de juliol hi haurà un tancament total al trànsit als túnels de Bracons. Seran en ambdós sentits de la marxa, des de les 10 de la nit i fins a les 6 de la matinada, per manteniment i neteja de les instal·lacions als túnels. Fem una pausa per la publicitat i a la tornada parlarem del triatleta Genís Grau. Aquest cap de setmana el castellfollitenc disputarà el Campionat d'Europa de Dualdó a Romania. Tot i que la seva especialitat és el triatló, Grau l'afronta amb il·lusió i amb ambició, ja que creu que pot estar entre el top 5. I a la contraportada recordarem el programa Caminant per la Garrotxa, que dilluns es torna a emetre a Olot Televisió. El programa mostra els paratges de la Garrotxa i busca posar en valor el territori i patrimoni a través de Ramon Sala i Canadell. Us ho expliquem de seguida. Fins ara. Dijous, l'Ajuntament d'Olot va fer la rebuda als dos equips del Club Hoquei Olot que han brillat aquesta temporada. L'infantil A masculí, que s'han proclamat campions de Catalunya i subcampions d'Espanya, i el primer equip, campions de la Nacional Catalana i nou equip de l'Hoquei Lliga Plata. Acte emotiu per tota la família de l'Hoquei Olot i reconeixement per part de la ciutat davant un curs històric de l'Hoquei Olot. Durant l'homenatge hi va haver alegria, emoció, llàgrimes i, sobretot, molta il·lusió per continuar fent gran el club. La seva feina durant molts anys ha... Com deia algú d'aquí, nois, l'hem cardat molt grossa. Doncs sí, hem portat el nom d'Olot, el d'Hoquei Olot, molt amunt. Us haig de confessar un secret. Ha estat tot casualitat.
Casualitat, sí, de trobar unes persones increïbles que us uneix la mateixa passió. I sobretot arribar on hem arribat és un somni fet realitat i sense vosaltres dubto que haguéssim pogut arribar. I el que penso de tot això és que tot just acaba de començar. Espero poder acompanyar-vos durant molts més anys i poder fer créixer aquesta família tal com es mereix. M'agradaria recordar la figura i fundador del club, en Josep Maria Jou, que estic segur que estaria molt i molt content d'estar avui aquí, però estic segur que en els seus últims anys sabia que això passaria aviat, perquè veia que el club anava en una direcció que era qüestió de temps que hi arribéssim. És la culminació de la feina de molta gent, de molts anys entrenant, de molts anys prioritzant l'hoquei per davant de gairebé tot, de creure-hi, d'estimar el club, de competir contra un mateix. Miqui, sempre ens deies que ens mereixem arribar a competir d'aquesta manera i poder arribar al que hem arribat. El que puc dir avui, tant a tu, Miqui, com a Adri, és que vosaltres us mereixeu totes les coses bones que us puguin passar. Gràcies, sempre al nostre equip. Una persona que personalment, des del punt de l'infantil i des del punt nostre, que hem d'agrair molt i molt i molt, i vull que pugi i que ens fem una foto tots plegats ara mateix. Sempre se m'ha darrere les fotos i no li agrada sortir, però crec que tots els que estem aquí ens ha entrenat. Volia dir que a vegades la feina d'entrenador és injusta. Tenim en Pau, en Lluc. No va poder participar, però sabeu que... Ja ho veieu. Estem tots emocionats, això és perquè tenim un gran vincle entre nosaltres i crec que durant l'estiu i amb el temps recordarem aquest moment amb molta, molta felicitat i això ens unirà per tota la vida. El fet avui aquí a l'Ajuntament és una de les millors coses que passen a l'Ajuntament, quan pots rebre gent feliç, que han obtingut èxits, que les coses han anat bé, que les coses han passat com volíem. Heu picat molta pedra, deixi-m'ho dir d'aquesta manera. Heu picat molta pedra i al cap de 35 anys es comencen a veure doncs, d'una manera ja consolidada els resultats. Aquest cap de setmana es disputa a Romania el Campionat d'Europa de Dualdó, on hi serà present un garrotxí, Genís Grau. Tot i que la seva especialitat és el triatló, el castellfollitenc va obtenir el bitllet pel continental d'aquesta disciplina en els darrers campionats d'Espanya i l'afronta amb il·lusió i amb ambició, ja que creu que pot quedar entre els 5 primers. Genís Grau disputa aquest cap de setmana el Campionat d'Europa de Duatló a Romania. El triatleta de Castellfollit de la Roca aprofitarà l'aturada de proves del circuit de la Copa del Món de Triatló i el bitllet aconseguit als Campionats d'Espanya de Duatló per estrenar-se en un europeu en aquesta disciplina. Hi va amb ganes i il·lusionat, conscient que hi haurà gent molt ràpida corrent, però a la vegada amb ambició. La veritat és que com que no he competit mai en un europeu de Duatló, no conec els rivals. Sí que he mirat una mica els seus temps amb atletisme, i sé que corren molt. N'he vist que n'hi ha 5 que baixen de 14 fàcil i de 29 amb 10.000. I bueno, jo crec que puc estar allà lluitant. Jo marxaria content amb un top 5. El francès Benjamin Choquert i l'espanyol Emilio Martín són dos dels favorits a la prova, sent dos dels habituals en podis d'aquesta competició. La prova es disputarà diumenge i Grau l'afronta sense haver fet un entrenament específic per duatló. No he canviat res amb el tema de la preparació de temporada. Jo m'he preparat per triatló, he continuat nedant, no he deixat de nedar i vaig com si estigués preparat per fer un triatló. O sigui que he entrenat igual, com si fes un triatló. Pel que fa a la temporada de triatló, Genís Grau està a l'espera que li confirmi la presència a alguna de les World Series del mes d'agost, l'elit del seu esport i un dels seus grans objectius de la temporada. I avui Olot Televisió ofereix el darrer programa de la temporada de la banqueta, amb la valoració de la temporada d'alguns clubs i el resum en imatges d'alguns moments que han marcat aquest any esportiu. La banqueta, però, no s'atura durant l'estiu. Cada dilluns, a partir de 2:15 del vespre i durant els mesos d'estiu, podran gaudir d'un seguit d'entrevistes dedicades als Jocs Olímpics, concretament alguns dels esportistes de la comarca que hi han participat. El programa començarà amb Carles Torrent, medallista de bronze als Jocs Olímpics d'Atenes 2004. Un seguit de converses carregades d'emoció d'alguns dels dies més especials de tots aquests esportistes. Dius, ostres. Ara sí, no? Ho hem aconseguit, no? Dius, joder. Són aquelles sensacions que no es poden descriure, no?
que bueno, que t'entra una mica de melancolia, perquè dius, hòstia... I vas aconseguir, sí. Eh? No deixem els esports i anem cap al Ripollès. I és que si pujar una vegada al Collet de les Barraques en bicicleta ja és tota una proesa, fer-ho 13 cops és tot un repte. Aquesta és la idea que es van plantejar fa un temps un grup de ciclistes ripollesos. Aquest dijous van completar l'anomenat Everest Challenge, que no descarten que tingui continuïtat l'any que ve. Després de 9 quilòmetres i 760 metres de desnivell sobre la bicicleta, es corona el Collet de les Barraques sortint des del trencant a la N260. Un grup de ciclistes sonats, com ells mateixos es refereixen, han completat el primer Everest Challenge, que significa repetir la pujada al cim del Collet 13 vegades amb la seva posterior baixada per arribar als 234 quilòmetres, assolint així els 8.848 metres que té el cim més alt del món. Tota una proesa gens fàcil d'aconseguir i que va comportar un gran esforç personal, tant físic com psicològic. Ara bé, al grup de ciclistes no els va costar massa de decidir-se a fer-ho. Ja veurem el que dura. La idea va sortir del Jordi Passaganya, un dia sortint en bici, diu, hem de fer, saps què és, un challenge Everest? Dic, hòstia, dic, no, dic, però, dic, no. I, bueno, m'ho va explicar, dic, doncs vinga, va, fet. I arribar a casa, trucar a la gent, oh, què tal, pim, pam, pum, i, bueno, aquí estem. El més complicat... Bueno, acabar. I menjar, i beure quan toca, i bueno, i cap, i res més. Aquesta pujada ja s'ha utilitzat també per altres proves esportives o lúdiques. Just al refugi Corral Blanc, un avituallament ben farcit ajudava a mantenir les forces dels participants. Però agrada pujar al Collet? No, no ens agrada fer-lo, però bueno, és el que hi havia. És el que anava més bé per fer-ho, per logística, per tot. I bueno, el que ens queda a prop de casa, i vam dir, doncs vinga, va, un Collet. El que ha pogut significar la primera edició de l'Everest Challenge al Collet és que s'instauri com una activitat a partir d'aquí. En un altre lloc no, el que sí que segurament doncs, que l'any que ve es tornarà a repetir. I avui acabem aquesta edició de les notícies amb l'anunci de la remissió d'un programa icònic. Olot Televisió tornarà a emetre Caminant per la Garrotxa a partir d'aquest proper dilluns. Protagonitzat per Ramon Sala i Canadell, filàntrop i amant dels paratges de la Garrotxa, aquesta casa torna a recuperar aquest històric programa que explora el nostre territori i patrimoni. Caminant per la Garrotxa, el programa que mostra els paratges de la Garrotxa, es torna a emetre aquest juliol a Olot Televisió. El programa de Territori i Patrimoni busca explorar i posar en valor els paratges de la Garrotxa a través de Ramon Sala i Canadell. Però sí que és cert que el pare el que era un gran xerrador, era un xerraire empredarit i li agradava molt parlar amb la gent. I de fet, tot el seu aproximament a la comarca i a la muntanya venia donat per aquest interès en parlar amb la gent, en conèixer la gent, i a partir d'ells doncs, descobria... Des de les coves descobria els llocs que havia d'anar a veure i ho descobria tot, no? I per tant, surten moltes persones de diferents oficis, de diferents característiques, que són part d'aquell patrimoni, no?, que teníem en aquell moment i probablement molts hauran desaparegut. Perquè els meus ulls no la vegin, l'encasada Sant Martí, que per mi n'és un desterro. A més, el programa va rebre el memorial Ramon Sala i Canadell l'any 2011 per part dels Amics de l'Alta Garrotxa, els quals reivindiquen la importància del programa per visibilitzar el nostre territori. La missió ve acompanyada d'un any on també hi ha hagut la reedició del llibre Caminant per l'Alta Garrotxa, de l'editorial Coma Negra i publicat originàriament l'any 1984. Tant el programa com el llibre ajudaran a donar a conèixer noves generacions el llegat que Ramon Sala i Canadell va deixar a través d'aquestes dues obres. Fem ara un cop d'ull a la previsió meteorològica. Esperem un divendres amb molta estabilitat i una gran presència del sol, tot i que acabaran apareixent alguns núvols alts i prims per la tarda. Hi haurà molta calma amb poc vent i unes temperatures que superaran els 30 graus a tot el territori. Com sempre, ja tenim a punt en Sergi Càrceles, que els donarà més detalls d'aquesta previsió d'aquí uns minuts. Abans d'això, però, nosaltres resumim breument algunes de les notícies destacades d'avui. Primera setmana de casals a la Garrotxa, marcats encara per la situació sanitària. Enguany el Procicat autoritza a fer grups més grans, però la mascareta i les mesures de prevenció encara estan presents en l'educació en el lleure.
La Vall d'en Bas fa un pas més per intentar solucionar el problema de la falta d'habitatge al seu municipi. Can Trona acollirà demà una jornada sobre normatives, serveis existents a la comarca i experiències, una informació dirigida als propietaris. Els burros tornaran a passejar pel camp de futbol quadriculat del Club Escola de Futbol Bos de Tosca. Aquest dissabte torna la festa i les preses ha pogut organitzar pràcticament tots els actes que es feien abans, exceptuant el gran dinar popular. El Club Hoquei Olot va rebre ahir al vespre a l'Ajuntament un sentit homenatge no només per al primer equip, que ha arribat fins a la segona divisió estatal, sinó per l'equip infantil, sotscampió d'Espanya enguany. Doncs això és tot de moment. Recordin que poden saber tot el que passa a la comarca a través del garrotxadigital.cat amb totes les notícies del dia i les xarxes socials d'Olot Televisió. Nosaltres ho deixem aquí. Tornem, com sempre, a les 8 del vespre. Que vagi bé. Bona tarda. A Manxa Bricolatge i Llar t'ho posem fàcil. Podràs fer còpies de claus i comandaments a distància. Cortines a mida, milers de colors de pintura a l'instant, tallem fusta a mida i tot això amb la comoditat del pàrquing gratuït i l'assessorament personalitzat. Necessites que t'ho muntem? Tenim servei de transport i de muntatge. T'esperem a les nostres botigues d'Olot i Banyoles. I aquesta setmana destaquem... Hola, què tal? Comencem amb aquesta fotografia de la Montse Obert des del Santuari de la Salut. Podem veure aquest paisatge i aquest cel de plena estabilitat, que serà el que ens acompanyarà tant avui com demà. I és que esperem una tarda molt tranquil·la, amb una gran presència del sol, només alguns núvols alts i prims que poden entrenyinar el cel per la tarda, però poca cosa més, unes temperatures bastant elevades. Avui s'espera que les màximes siguin superiors als 30 graus a qualsevol punt del territori, per exemple 31 graus a Olot, 31 graus també a Montagut i Oix, o 30 graus a Besalú. Unes mínimes que també seran entre 1 i 2 graus més elevades que ahir. Aquesta dinàmica seguirà així també demà, amb una presència del sol al llarg de tot el dia. No esperem ningú tipus de precipitació i encara que creixeran alguns núvols una mica més gruixuts per la tarda, el sol estarà present al llarg de tota la jornada. A les regions veïnes esperem una situació també molt semblant, amb molt de sol, amb poc vent i unes temperatures que seran superiors als 30 graus a l'interior i a la costa afegaran els 27-28 graus. Pels pròxims dies esperem ja una mica més d'inestabilitat. El diumenge poden aparèixer alguns ruixats i algunes tempestes al Pirineu i Prepirineu per la tarda, pel matí seguirà la calma. I dilluns tornarem amb una presència del sol que durarà al llarg del dia. Les temperatures baixaran una mica el diumenge, entre 2 i 3 graus, però tornaran a remuntar dilluns, així que esperem un començament de setmana amb temperatures plenes d'estiu. A Manxa Bricolatge i Llar t'ho posem fàcil. Podràs fer còpies de claus i comandaments a distància. Cortines a mida, milers de colors de pintura a l'instant, tallem fusta a mida i tot això amb la comoditat del pàrquing gratuït i l'assessorament personalitzat. Necessites que t'ho muntem? Tenim servei de transport i de muntatge. T'esperem a les nostres botigues d'Olot i Banyoles. I aquesta setmana destaquem...